Com esteu? Desitjo que esteu, que estigueu superbé. Avui el programa el dedicarem a l'autisme. I per això he portat avui el Moisés Atsuara, que ens explicarà el seu trajecte de vida i com és ser el pare de l'Eric, que té 15 anys i és autista, amb un autisme sever, no verbal, oi que sí? No verbal. Doncs us presento el Moisés. Hola, què tal? Que ens explicarà una mica com és la seva vida amb el seu fill. A veure, pregunta. Moisés, quant fa que vius aquí al Berguedà? Al Berguedà, doncs mira, ara estem al 24, a l'octubre d'aquest any farà 10 anys. 10 anys. Molt bé, perquè tu abans eres de Barcelona, m'has dit abans? Abans sempre he sigut de Barcelona. Ah, sempre. Sempre. Vaig néixer allà. Molt bé. Bueno, i vam estar 25 anys. Vaig estar la meva vida a Barcelona. Molt bé. Després vaig marxar a muntanya i ja no... Ja a Barcelona a visitar. Ens explica'm la història de la muntanya. Pues mira, resulta que jo vaig conèixer la que va ser la meva dona el 2003, sí. Allà a Barcelona, va tenir un broncoespasme respiratori i li va dir al seu neumòleg, li va dir, si no vols medicar-te tota la vida aquí a Barcelona, vés a viure a la muntanya. Vam agafar les maletes, també és una història perquè no sabíem on anar, saps? Sí. Vam agafar la tenda de campanya. Sí? Sí, i una setmana voltejant els Pirineus, des de la Seu fins a Osca. Ostres. Sí, de cada dia un puesto i preguntant per pisos de lloguer, per feina i tal. I vam caure a Pont de Suert. Pont de Suert. El 2005. Vam anar cap allà i vam estar pues, 5 anys a la Vall de Boí i 5 anys a la Vall d'Aran, que està allà al costat. Molt bé. Pel tema de la enfermedad de la meva dona. Ajà. Ja, ja. Ja estava molt bé. I quan va néixer l'Eric? L'Eric va néixer un dia que nevava, a les 6 del matí. Sí. Bueno, a les 6 del matí el trajecte, perquè clar, vivíem a la Vall de Boí. Sí. I vam anar a les 6 del matí cap a Viella, que són 3 quarts d'hora, una hora. Ah. Nevant, a les 6 del matí. Ja l'aventura. Bueno, allà dalt és normal, va néixer el 30 de gener. Clar, és normal. És normal. Tot el que, bueno, això va néixer el 30 de gener del 2009. Molt bé. A l'Hospital de Viella. És aranès, el meu fill. Ah, molt bé. L'Eric, quan va néixer, vas notar alguna cosa diferent? Okay. Quan vas començar a notar algo que et facis... Érem, tant la meva dona com jo, era el nostre primer fill. Sí. I moltes coses no saps. Clar. Quan és la primera vegada. I vivint allà, tota la família està a Barcelona, vivint allà doncs estàvem sols. Sí. Vale? Doncs el seu creixement, el primer any, va ser relativament normal. Vale? Quan tenia... 9 mesos, 10 mesos, ja la nostra sogra, sí, es va començar a dir que a aquest nen li passa alguna cosa. Oh. Perquè li parlaves, no es girava, sí, semblava com si no et sentís, uh-huh, com si fos sord. Sí. I ja a partir d'allà vam estar investigant, la meva dona també, les pediatres, els 2 anys. O així vam començar a fer proves, proves d'advocats, que s'havia de dormir el nen per fer la prova. Ah, saps? Ostres. O sigui, aquella nit ho vam tenir tota la madrugada després. Ostres. Perquè arribés a les 7 del matí a l'hospital amb son. I que s'adormís. Vale. I va anar bé. Bueno, i mitjançant les proves van anar descartant. Fins que ja el neuròleg amb 3 anys i la pediatra ens van dir lo de l'autisme. Vale. 2 anys i pico, 3, més o menys. I el teu nen no... O sigui, quan dius no verbal, significa que
Que no pot parlar o sí pot parlar? Què és, què és això? Que... No verbal, què vol dir? És el diagnòstic que li van fer el 2014, més o menys, amb 5 anys, 4 o 5 anys. I clar, ara té 15. Vale. Claro. No verbal. No verbal en aquella data era que no deia res. No deia res. No deia res. Ara sí que ara parla. Parla. El que passa que diu les vocals i dos, tres, quatre consonants bé. Vale. Aleshores, paraules que la consonant no la diu bé, pues diu la A-A. Vale. Per exemple, vale. A-A. La P no la diu i diu A-A. Vale. O A-I. Saps? Avi. O papi. Avi o papi. Vale. Per exemple. Has d'endivinar. Bueno, jo ja el conec. La gent afora sí. Jo ja el conec, saps? No, i a part xerra molt també, perquè és molt curiós, perquè la sèrie aquesta de la que s'avecina, sí, ho té tot el dia ficada. Uau. Saps? Li agrada això? Sí, li agrada que li imiti conversacions, es posa a riure, i és molt. Que gràcia. Em ve a buscar, em diu la frase a la seva manera, saps? Sí. Perquè jo li repeteixi tu... per riure, saps? Que guai. Hi ha una pregunta, com és el dia a dia de l'Eric? Que dia, sí, un dia d'entre setmana. Jo crec que pel més o menys a terme general, el que és l'autisme és que són nens molt rutinaris. Sí. I molt rutinaris, que s'ha de fer això quan toca, sempre el mateix puesto, la mateixa gent. Quan hi ha canvis, s'altera. Sí. I el dia a dia, pues, si té les seves rutines controlades, pues, el nen més feliç del món, saps? Sí. Quan li fas els canvis, quan li treus de la seva rutina, aleshores és quan, saps? A vegades, pues, no ho accepta del tot bé i es queixa. Per exemple, ara ja no tant, ara, però feia anys, anàvem passejant per Berga i es trobava alguna mestra al passeig o al Mercadona, sí, o qualsevol lloc, i es començava a queixar-se. Perquè aquesta persona no ha d'estar allà, ha d'estar al col·le, saps? Sí. I són quadrats en aquest sentit. I no ho entenia. El meu, saps? Sí. Però a rasgos generals, saps? Entenc. L'autisme té moltes coses, això. Uh-huh. Tenir-ho tot controlat, saps? I com ha viscut? Perquè ens has dit que la que era la teva dona, què és el que ha passat, això? Doncs pues mira, jo em vaig quedar vidu el 9 de desembre del 2022. Uau. Pues resulta que vam, bueno, de la seva enfermetat, el que deia abans, allà a la Vall d'Aran no prenia res de medicació. Sí. Vale. Vam baixar aquí al Berguedà perquè era l'escola d'educació especial, que estava més al nord, més a la muntanya, sí, aquí a Berga. I va ser venir aquí el 2014, va començar a trobar-se malament, pneumòleg, visites, medicació, va arribar a un punt que el pneumòleg li va dir és que no et puc donar més medicaments perquè t'he donat tot. Sí, ja no et puc donar res més. Prenia 4 inhaladors, 2 o 3 pastilles cada dia. Uf. 7 o 8 medicaments cada dia. Uf. Verí, saps? Sí. Verí. Doncs pues total, que això, el 2022, vaig acabar a Barcelona, el desembre, amb el cotxe, a l'altura de Sallent, va obrir la finestra i es va quedar allà. Una aturada cardíaca. 10 minuts cap a Sant Joan de Déu allà a Manresa i no van poder fer res. Uau. Quina edat tenia? 41 anys. Feia 2 mesos que tenia 41. Era de l'1 d'octubre, ja. Madre mía. I mira, i aquí estem. I tu estàs portant l'Eric tu sol? Jo sol. No tens cap mena d'ajuda amb l'Eric? De suport? No em fa falta. No et fa falta? L'ajuda que tinc és quan tinc que fer alguna cosa que millor anar sol. Sí. Està la meva mare. Vale. O ve aquí a Berga o baixo jo a Barcelona. I es queda. Tens apoyo familiar. De moment sí. Vale.
Ahora, al momento que falte la meva mare, ja. Saps? Pues no sé on estaré. Però, clar, el nen té 15 anys, en principi té l'escolarització allà a la llar Santa Maria, fins als 21 anys. Fins als 21? Sí. Vale. I després pot passar al taller Coloma. Vale. Aquí, que fan feines de bugaderia, jardineria... Sí. Però clar, jo no sé què em depararà la vida entre 6 anys. Clar, qui sap. A lo mejor estic a Austràlia, jo què sé, saps? Entenc. I explica'm una... Després de lo que m'ha passat... Ja. Jo és que el que dic sempre, tens un projecte de vida, sí, d'un futur, i a mi aquest projecte i aquest plan, fer plans, a mi no m'ha servit per res, saps? Perquè de cop i volta se m'ha girat la vida. M'estic recol·locant encara. Sí. Però bueno, em recorda la frase. Però hem d'anar cap endavant, no? Sí. I sobretot pel nen, saps? Perquè, claro, perquè amb el nen, si no hi ha una milloria, estarà tota la vida a mi, saps? Sí. Jo sempre el que dic és el meu clau, eh? El teu clau, eh? Clar, perquè tota la vida estarà a mi, saps? Entenc. I com s'ho va prendre? Com va ser la reacció de perdre la mare a l'Eric? Pues bueno, el mateix dia es va comportar com un home, perquè clar, tu imagina't, anàvem els tres al cotxe. Sí. Ell darrere. Sí. Ell va veure que la seva mare que passava alguna cosa, saps? No es va queixar en cap moment. Vam estar una hora i pico, una hora més o menys a la sala d'espera de Sant Joan de Déu. Després ens van portar a una sala per dir-nos que no havia pogut fer res. I en tot moment es va comportar com un home. Després, quan vam poder anar a veure-la allà, sí, estava allà al costat tota l'estona d'ella. Oh. Tota l'estona. Vam sortir 5 minuts per prendre aire. Es va queixar perquè volia estar dintre. Ostres. No volia separar-se de la mama. I a la seva manera, per suposat, és conscient. Encara que no pugui parlar, entén tot. Clar que entén. Sí, sí, sí. Entén tot i no té ni un pèl de tonto, saps? Encara que no parli. Perquè es fixa en coses que tu i jo no ens fixem, saps? Sí. Esteu xerrant i passen coses que ell ho veu i nosaltres no, saps? Sí, sí, sí. La percepció... I el tema... Bueno, aquest dia es va portar molt bé, el tema del... Perquè va morir un divendres i fins al dimecres no vam poder... Perquè va agafar el pont de la Puríssima, festa, no sé què... Tenien que fer els estudis post-mortem a Manresa, enviar el cos a Barcelona, bueno, tot el que va ser el dimecres. Sí. Va morir divendres i dimecres va... I aquests dies, pues, la veritat és que es va comportar molt bé. Després, ja estan a casa, a la, sí, rutina diària, vale? Perquè clar, els últims dies de desembre ja va passar això, ja no van al col·le, saps? Clar. Fins al gener. El gener va començar al col·le i quan els primers 4 o 5 mesos a casa, doncs potser te'n trobaves de cop i volta que s'asseia al sofà amb la mirada perduda. Sí. És la seva manera d'expressar-se. Al col·le també estava molt més irritable aquests mesos. Bé, bueno, el curs passat. Sí, el curs passat. Curs passat. El dol, a la seva manera. Una persona que no parla, que no pot expressar-se, saps? Ja. A saber què pensa. Què pensa, eh? Sí, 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 sí. Bueno, però ho portem ara, el que deia abans de la que s'avecina, saps? Sí. Ara la conya... Feu el possible per ser feliços. Sí, clar. Sí. Què hem de fer, no? I tant, i tant. No podem fer res ja. Com deia John Lennon, crec que era, que la vida és això que ens passa mentre ens posem a fer plans, no? I la vida és ara mateix, la vida. No podem estar pensant en... En això estic. Sí, no podem estar pensant en després, ni estar en el passat sempre. Ja, els primers mesos, quan m'anava a dormir, pensava que, hòstia,
Sí, perdó, eh? Per la paraula. Pip. Si em quedo, si em quedo aquí ara dormint, què passarà amb el meu fill? Que no pot trucar, no sap parlar, no sé què, al pis tancat, saps? I durant els primers 6 mesos, cada nit ho pensava i donant llengua, dic, Pobret, hòstia, sí. saps? Però veus que no, saps? No pots estar vivint així, No no? pots estar vivint Pensant-s'hi, així. has de disfrutar i vinga, i tirar cap endavant. Sí. Perquè pensar això no et deixa dormir, estàs tota l'estona donant-li voltes al cap. Neguito, sí. Tu ets una persona O el no, optimista. que és el dol, és una part del dol. Clar que sí. Tu ets una persona optimista i no amb Molts cap anys ho duda. porto ja Sí. d'experiència d'optimisme. Però que no me cabe duda que en tu intimitat tens la teva part on ho fas més dol que lo que pots donar aquí. Ens dones felicitat, ens dones alegria, però a casa Ara ja no tant, teva, eh? això vull Ja ho dir. he passat ja fa any i mig. Clar. L'any passat sí. Sí, imagino, vaja. No, però encara hi ha moments que venen records, Home, és que et és molt venen records recent. i tens la Clar. llagrimeta. Però és que és O super... directament, si vas estirant una mica el fil, pues ja a plorar i els mocadors al costat, saps? Però bueno, No, no és la jo crec idea. que... però com algo, ara ho prenc com algo bonic, saps? De nostàlgic, saps? No de pena, no Ja. de tristesa, saps? I com recordar els bons moments, saps? Exacte, sí. Res més. I tirar Doncs, cap endavant. i tirar cap endavant. I amb el meu fill, doncs mira, l'autisme és el que hi ha, no? L'autisme és com un secret, perquè cada Total. autista, cada persona autista És diferent. és diferent, és un espectre molt distint i cada nen és, o nena, és per descobrir el seu món que ja hi ha dins i cada vegada jo estic més Clar, interessada en el tema. si tu pares a pensar, cada persona som així, eh? Oh, Encara que no tinguem i autisme, tant, cada persona tenim el nostre amor, sí. saps? Lo important és el respecte. Lo important és que no facin com feia anys, que molts pares es tenien tancats Ah, perquè la sí. gent no es veiés, saps? Sí. Lo important és que ho normalitzem, que aquesta és la lluita dels pares que tenim Sí. nens amb autisme, que sigui una cosa normal. És un nen diferent, doncs com tu, com ell, tots són diferents. Sí. És el que... Però clar, nosaltres ens podem expressar d'una manera o d'una altra i un autista, doncs, necessita Sí, unes és així. eines específiques, unes persones, un suport per ajudar-los a... El més important, com a tots, és donar als pares, és donar-li amor. Ah, claro que Saps? sí, Això claro que és el que sí. és. Bueno, es que ells son todo amor. Es bastante increíble. Los niños, els nens i les nenes ja son amor, però és que un nen amb un autisme o una nena amb un autisme o que sigui neurodivergent, ja no dic autisme, és increïble com es materialitza l'amor allà, en tot el que fan, com et miren. De vegades no et diuen res, però t'estan parlant com si t'hablaren telepàticament. Ho he sentit això amb alguns nens i nenes. Doncs jo sé, És Moisès, que amb el meu fill és el que veig, que serà un nen tota la vida. És el que diuen, que els nens són innocència pura. I sí. som llum i veuen coses que els adults no No veuen. veuen. I per mi serà un nen tota la vida. Si no canvia, que potser, clar, el futur no ho sé, No ho com sabem. serà, eh? Però de moment té 15 anys, té un cos d'home, fa 1,80 m, És molt saps? gran, és molt gran. I es comporta moltes vegades pues, com un nen de 5-6 anys. Sí. Pues m'ho passo bé, saps? Clar que sí. Juguem. Amb els nens de 5 o 6 anys, què fas? Jugar, no? I Jugar. ensenyar-li. Ja Sí. està. Pues això. El que passa Que és enorme. que...
Nosaltres dèiem ja des de petita, la meva dona i jo, sí. el nostre bebototote. Bebototote. No, no, perquè va ser la primera pediatra que va tenir, era argentina, i li va dir això. Ah. Bebote o bebototote. Bebote. O algo així, saps? I es va quedar, mira, tota la vida serà, saps? Una... El Moisés està preparant un concert en homenatge a la seva dona allà a l'escola on està l'Eric, que és a la llar, aquí a Berga. Santa Maria de Queralt. Santa Maria de Queralt, la llar. I doncs, farà... Què faràs? Què faràs? Què faràs? Sí. Pues mira, començo al principi de la història, saps? Sí. Soc cantant, vale? Porto anys cantant i tal, i la professora del nen em va dir, hòstia, així de conya, al principi, que us podies venir a cantar, saps? Sí. Vale. Pues al final del curs, saps? Aprofitar. I he preparat unes cançons, sí. uns temes, repassant la vida de la meva, o sigui, les cançons que li van marcar la vida a la meva dona. Ah, okay. Saps? I després, quan estava sola, saps, abans sí. de conèixer-nos, sí. i amb tu i l'Eric. Que bonic. I podem anar a veure't? Sí, home. Sí? Oi tant! Quan serà l'event? El dimecres 19 de juny, sí? A les 4 de la tarda. Vale. Al pati de l'escola. Doncs ja sabeu. No sé si es farà al pati, hi ha dos patis, no sé si es farà al de dalt o al de baix, però bueno. Vale. Allà. Que et busquem. Sí, clar. El dia 19... de juny, que és el dimecres, demà no, en una setmana. Vale. Dia 19 de juny, a les 4 de la tarda, teniu una cita molt bonica en recordar amb el Moisés i l'Eric i tota l'escola de Santa Maria de Queralt, a l'Anna i les seves cançons de vida. Doncs és una història bastant... És molt bonic, ara jo l'estic practicant a casa, sí. assajant, i és molt bonic, és molt tendre, és molt emotiu. Sí. Que potser, pues segurament se'n cau la llagrimeta fent alguna canció. Va ser cançó, normal. O se'm trenca la veu, saps? Però bueno, i tots acabarem així. És el que hi ha. Però bueno, pues, el Moisés ha fet una cançó per la seva dona, ha composat una cançó, la primera vegada a la seva vida que ha fet això, oi que sí? La primera vegada que li fico música a una lletra meva, perquè jo porto molts anys escrivint. Vale, sí, però fer una cançó és la primera vegada. Sí, tota sencera, sí. Vale. Això. I quadrar-la i que soni bé. I que suene. Sí, és la primera vegada. Doncs... Tinc l'honor i el privilegi de presentar-la aquí a la televisió. Perfecte. Amb tu, Àngel. Un honor. Doncs si et sembla bé, ens la cantes. Posem... Ara mateix? Sí, està bé. Aquí. Jo és que venia con el sombrerito para cantarla. ¿Lo quieres hacer de pie? Sí. Va ser un dia de tardor, quan les fulles han caigut. Vaig perdre tot el meu món, quan ja no hi vas ser tu. Una part de mi s'ha anat a trobar el paradís. El que vàrem crear tu i jo, dibuixant l'infinit. I quan el fred porta l'hivern, 20 anys junts hauríem fet en tot aquest temps que ens han regalat ple d'històries i de bons moments que m'enoriran, que m'enoriran. Va ser un dia de tardor, quan les fulles han caigut. Vaig perdre tot el meu món,
quan ja no hi vas ser tu, encara que t'he perdut i sé que no et veuré mai més. El meu cor em diu que al paradís et trobaré i aquest serà el meu destí, viure l'ara i viure l'aquí, i seràs aquell estel que il·lumina el meu camí, encara que mai més podré veure el teu verí. Va ser un dia de tardor, quan les fulles han caigut, vaig perdre tot el meu món. Quan ja no hi vas ser tu, quan les fulles han caigut, quan ja no hi vas ser tu, quan 20 anys portàvem junts, quan el meu món ja l'he perdut. Quan les fulles han caigut,